Un total de 800 expositors participen en la Fira de Tots Sants de Cocentaina, que enguany celebra la seva 676 edició sense restriccions després de la pandèmia de la Covid. En una mostra que fins aquest dimarts 1 de novembre es donen la mà el comerç, la cultura, l'oci i la gastronomia. Dissabte de matí el Palau Comtal fou escenari una vegada més de la lectura del privilegi reial concedit per Pere IV el Cerimoniós el 1346 a la vila de Cocentaina. Un honor que en aquesta ocasió va recaure en l'empresari tèxtil i gerent del grup Aquaclean, Rafael Pascual. El privilegi, a més, per primera vegada fou interpretat en llenguatge de signes. Acte seguit, el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, procedia a tallar la cinta i l'alcaldessa Mireia Estepa declarava inaugurada la Fira de Tots Sants. El moment fou seguit per centenars de persones que es congregaren en la plaça del Pla. Jo, Pere IV, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, ordene que a Cocentaina, sense interrupció, una fira es faça de 15 jorns de duració i siga per Sant Miquel aquesta celebració. I perquè la fira esdevinga una de les millors, no podrà interrompre's si no és per força major. Poble de Cocentaina, visitants, queda inaugurada la 676 Fira de Tots Sants de Cocentaina. Bona fira! La fira es converteix per aquestes dates en un destí perfecte per a totes les butxaques i gustos i una escapada idònia per a aquest pont de Tots Sants. Per al president Puig, la fira està entre els grans esdeveniments de la Comunitat Valenciana. Per al conjunt de les institucions valencianes és sempre una alegria, una enorme satisfacció poder estar ací a la Fira de Tots Sants de Cocentaina, que representa en gran mesura un dels trets de la nostra identitat. Després de tants de segles, de set segles, veure com mantenim allò que va ser des de l'inici un punt de trobada, d'encontre, de negoci, d'intercanvi, és fonamental que ho vegem ara i que d'alguna manera es consolide d'ara endavant. Esperem que aquests dies siguin uns dies d'alegria, de fer fira, de firar-se aquells productes que hem vingut o que vindran els més de mig milió de persones que passaran per ací a buscar, i a ben segur esperem que sigui un èxit important per a aquells que venen i per a aquells que compren, i sobretot per la convivència, perquè la veritat és que esta fira el que és, sobretot, per damunt de tot, un espai de retrobament, de convivència i, en definitiva, de concòrdia. Una fira que estem segurs que deixarà molt bones xifres de visitants i també molt bones xifres de negoci. Es palpa en l'ambient aquestes ganes de tornar a vibrar amb la fira, de sentir aquesta oloreta a fira que tant ens agrada dir a la gent del poble de Cocentaina. I és un plaer que estigueu també vosaltres portant a les cases del nostre territori el que és la Fira de Tots Sants. Moltíssimes gràcies. El cap del Consell també ha assenyalat que la Fira de Cocentaina ha sabut actualitzar-se, però mantenint el substancial. Canvien les maneres d'interpretar el moment, però se manté el substancial, que és comprar, vendre, convivència, harmonia, cultura, identitat. Tot això és la Fira de Tots Sants. Per la seva banda, el lector del privilegi ha expressat el seu agraïment per l'encàrrec, un honor que ha fet extensiu a tot el sector econòmic i emprenedor. Em considero que l'honor és un poc com a representant de tot el sector econòmic, de tota la iniciativa privada, els emprenedors, els industrials, i bueno, un poc em sentís molt content d'estar ací en representació d'ells, i bueno, l'ha gaudit molt el moment este del privilegi de la lectura, i bueno, vos desitjo a tots que tingueu una fantàstica fira de fires.
Una fira de fires que tota la comitiva repleta d'autoritats locals i autonòmiques es disposaren a visitar, tal i com ja van fer des de primeres hores multitud de persones, el que ja constata que la cita deixarà molts bones xifres. Esperem superar aquest més de mig milió de visitants, que és la xifra habitual d'una fira sense restriccions, perquè el temps ens acompanya i és un factor indispensable per a que la gent vinga al poble. Ahir ja veiem algo que no sol passar en la fira, i és que el dia d'abans ja estiga el poble ple, s'hagin d'obrir alguns estants perquè la gent necessita sopar o vol comprar. Per tant, augurem en xifres econòmiques una molt bona fira i també a nivell de visitants. La tornada a la normalitat ha despertat l'interès dels expositors amb una major participació que arriba a les 800 empreses. Per donar cabuda a aquesta ampla oferta comercial, es compta amb una superfície de 139.410 metres quadrats, organitzada per sectors. La zona d'exposició de gran format destinada a maquinària agrícola i automoció és la més extensa. Li segueix els estants de productes variats i el d'alimentació, que enguany s'han reagrupat i obri un nou espai de mercat degustació. Estem així a la fira de nou per a mostrar els nostres productes. Com sabeu, portem productes per a enologia i per a extracció d'oli i també productes per a elaboració de cervesa artesana. Enguany la fira pinta bé, l'horatge acompanya i esperem la vostra visita al nostre stand on us podem ensenyar els nostres productes. Moltes gràcies. Nosaltres som fabricants d'atomitzadors, tot el que es per a la fumigació dels camps, de tots els arbres i tot això, i tinguem unes màquines que han guanyat premis a nivell internacional, que és el duple estornado, que té un moviment que fa que penetre molt més el producte dins dels arbres, i després doncs, tinguem ja tamés convencionals i toquem tot el que és maquinària agrícola. A la zona Javier Santapola tenemos moja maestra, huevas de todo tipo de pescado, bonitos, que lo arreglamos aquí en el momento. Tenemos de todos los variaditos que podéis ver aquí en este momento, donde la gente nos dice lo que quiere para hacerse las tapitas, ahí en las barras que han puesto el Ayuntamiento de Cocentaina de cervecitas y vinitos. Tenemos todo tipo de huevas, bacalado, capellanes, patas de pulpo de la bahía de Santa Pola. Tenemos de todo, bueno, bonito y barato. Artesans, artistes, productors, expositors gastronòmics, cites culturals i d'oci es reuneixen als carrers fins a l'1 de novembre per donar visibilitat a la tradició i saber fer valencià. Una fira de Tots Sants que es clausurarà amb un espectacle de 120 drons que il·luminaran el cel de Cocentaina.